Sempre ens ha agradat contemplar l'horitzó, veure'l canviar, gaudir del seu encant, perquè cada horitzó és un somni per aconseguir, una incògnita o una oportunitat. I així vam decidir formar-ne part ara fa 20 anys. Vam voler connectar territoris i unir persones, transportar il·lusió. Des d'aleshores, la nostra història ja no és sols la nostra història. Són milers i milers d'experiències compartides. Algunes per sempre, d'altres que mai s'obliden. I així, durant aquests anys, hem anat obrint nous horitzons a moltes persones i continuarem fent-ho cada dia. Avui, després de 20 anys, tenim encara més somnis per complir. Si ja saps quin és el teu, nosaltres t'hi volem portar. Prepara't, perquè el millor encara ha d'arribar.